L'Elefanta Dumba, acompanyada per una representació dels artistes del Festival Internacional del Circ, ha desfilat des del Castell de Sant Ferran fins a la Rambla. Ha estat una acció molt efectiva per despertar l'interès de la ciutadania per la primera edició del festival que de l'1 al 4 de març porta 22 números inèdits a Europa i que s'estructura en dues gales. La desfilada ha tingut un dels punts destacats davant Torre Galatea, i és que amb aquest acte, a més, s'ha volgut recordar una processó daliniana dels anys 60. Exacte, l'estrella d'avui ha volgut rememorar aquella performance daliniana de l'any 67 en què Dalí, en agraïment a la companyia Air India, per a qui havia dissenyat un cendrer, va fer la baixada d'un elefantó del castell on hi havia fet el servei militar fins aquí, a l'Hotel Duran, passant pel museu. Aleshores, el nostre jurat s'allotja a l'Hotel Duran, el nostre festival està en el castell, l'elefant és un símbol del circ i, a més, l'elefant d'inspiració daliniana són els premis oficials del festival. I a mi hi ha massa coincidències, potser, com perquè no retre homenatge gairebé 50 anys després a aquesta performance de Dalí. Moltes persones han aprofitat per fer fotografies d'aquest fet inhabitual de veure com un paquiderm passejava pel centre de Figueres. La desfilada ha finalitzat a la Rambla, on s'ha recompensat l'animal amb un suculent àpat a base de fruita.